és important en el camp de la regeneració és poder definir exactament com s'ha de recuperar aquestes àrees degradades a l'oceà i per poder fer aquestes accions hem de definir àrees protegides de tal manera que podem tenir que la indústria pesquera especialment pugui tenir un futur i que no es perdi tots els recursos marins que n'hi ha ara en el mar encara. El que volem és que aquesta economia blava serveixi per l'aprofitament sostenible del recurs, és l'impacte d'aquests resultats, no només els nostres, sinó de qualsevol recerca, sobre que hi hagi una gestió sostenible dels recursos, que serveixi tant per preservar els recursos en el futur, les poblacions naturals, que és el que nosaltres estudiem, de les diferents espècies, però també que hi hagi una sostenibilitat perquè hi ha una part de la societat que és indiscutible que viu d'aquests recursos i aquesta gent ha de continuar podent aprofitar aquests recursos. És obvi que no hi ha una resposta immediata, única, de per què li està passant té aquesta problemàtica a la sardina, però sí que podem començar a intuir que hi ha com a mínim 2 o 3 factors i s'ha de dir, poder d'origen antropogènic, és a dir, d'origen humà, que està afectant la sardina. La sardina té una particularitat que té una reproducció i li agrada les aigües fredes, que es reprodueix en el moment que l'aigua està més freda. Si hi ha l'escalfament global, que segur té un origen antropogènic o part d'un origen antropogènic, doncs la sardina en el Mediterrani té un problema. I a més, el Mediterrani és un mar semitanclat, on les aigües més fredes són al nord. I al nord, al final, la sardina no pot anar més al nord perquè hi ha una barrera geogràfica, que és el continent. I, per tant, les aigües es van escalfant i no poden migrar més cap al nord. El segon gran impacte, segur, és també la sobrepesca. És un recurs molt apreciat, tothom li agrada menjar sardines, a mi també, tothom, i en volem menjar sempre i tot l'any. I això és evident que no és possible. Amb la sardina s'ha de dir que s'han fet esforços. Per exemple, s'ha augmentat la talla mínima de pesca. La talla mínima de pesca. Per tant, això és una bona mesura per intentar que aquest recurs sobrevisqui. Però segur que aquestes mesures són insuficients. Una altra és que també s'ha de dir que estem cap a aquesta línia, s'ha augmentat el temps de veda, sobretot aquí a Catalunya. Hem identificat 3 o 4 espècies, com el verat, la latxa, el sorell, que podrien ser substitutes de la sardina en depèn de quin moment. En el moment que hi ha una veda de pesca, o en el moment que la sardina, la seva carn, no és tan apreciada. Per tant, hem d'analitzar aquestes espècies al seu cicle vital, que, curiosament, encara que siguin relativament conegudes, a vegades no es coneix. El projecte que nosaltres hem portat a terme, en aquesta col·laboració de l'empresa i la recerca, es basa en la reutilització d'un residu que genera un sistema productiu, que en aquest cas és la producció de cervesa. Aleshores, resulta que la quantitat de nitrogen en aquests rius, el nitrat costa molt que s'elimini. I el que vàrem pensar és que els hi faltava una font de carboni làbil. I a l'afegir-li nosaltres aquest residu de la cervesa, que té una quantitat de carboni làbil, el que fem és potenciar la desnitrificació, la respiració del nitrat que marxa a l'ambient, a l'atmosfera, i podem dir que a nivell de laboratori, amb incubacions controlades de biofilms exposats amb aigües residuals de depuradora tractades i organismes del riu, l'eliminació és molt eficient. Que ho hem tastat en canals artificials que tenim en una zona experimental a Montornès del Vallès, la depuradora de Montornès del Vallès, i en allà també rep aigua dels afluents de les depuradores i a l'abocar-hi aquest residu també hem vist que s'elimina en gran part la càrrega de nitrat. I vàrem provar d'addicionar aquest residu en el riu, a un riu afectat, a un riu que rep aigües de depuradora. I també, clar, el sistema és molt més complex, la resposta no és tan nítida, però també veiem que el riu passa de transformar l'amoni en nitrat a eliminar aquest nitrat. Si ens hi fixem, els rius arrosseguen, porten nutrients, porten soluts cap al mar. I bona part de zones molt riques en pesqueria estan associades a les desembocadures dels rius.
nosaltres el que proposem són plataformes d'observacions que siguin capaços de ser desplegades tant fixes com mòbils en aquestes àrees per determinar exactament com aquestes àrees es recuperen i també com s'han de definir aquestes àrees, perquè moltes vegades definim àrees sense tenir en compte l'impacte si és viable o no. Els resultats són positius especialment perquè tenim coneixements del que està passant. Abans, tot el que està al mar, la degradació i tot això no es veia i ara ho veiem. És a dir, per de veritat poder protegir unes espècies o unes altres, hem de definir unes àrees o d'un tamany o de l'altre en uns llocs molt estratègics al llarg del territori marí. Crec que és important començar a valorar més, cada vegada més les espècies que no són infravalorades avui en dia i també subproductes dels peixos que ja s'estan pescant i a vegades tirem subproductes que es podrien revaloritzar. Perquè al nivell de Catalunya n'hi ha una relació entre les institucions de recerca i les indústries pesqueres de tal manera que es pugui definir aquestes àrees protegides en col·laboració i que aquestes àrees protegides estiguin focalitzades per la regeneració de les espècies de més impacte econòmic. La xarxa marítima n'hem de parlar i la Blue Net Cat l'hem de defensar, és un exemple que a vegades és una institució tan gran que ens ofereix unes oportunitats molt grosses i que al final poder els investigadors hem de saber aprofitar-los, però és claríssimament un exemple. Que nosaltres ja generem molts residus. Aleshores es tracta de veure com aquests residus es poden reciclar i si a sobre, a part de reciclar-los, en podem treure afavorir algun procés addicional, doncs benvingut sigui, no?